Què, noi, com vas? Un xic marejat. A més, aquesta furgoneta no té cinturons de seguretat. I jo no tinc carnet de conduir i no em queixo. Guaita, una noia fent autostop. Va, pugem-la? Què, feia molt que feies autostop? Vaig morir en aquella corba. Joder, quin rotllo. Frena, Pep. A la pròxima hi ha una noia fent autostop. Va, frena. Cap on vas? Jo em vaig matar en aquella corba. Hòstia, una altra, t'ho juro. No penso pujar a ningú. Una altra. Va, prometo que és l'última. Però l'última, eh? Jo em vaig matar en aquella corba. Veus? Ja t'ho deia jo que no tenien que passar per l'eix transversal.